La UnienTG és una unitat multidisciplinar dedicada als pacients que pateixen esclerosi múltiple, que ja es va crear fa més de 15 anys i que porta a càrrec el doctor Ramió juntament amb altres neuròlegs. La nostra característica sempre ha estat la proximitat amb el pacient amb esclerosi múltiple, ha estat intentar donar-li totes les seves necessitats. I llavors constem, de fet, de diversos equips, constem de neuròlegs, constem de personal d'infermeria, constem de personal de radiologia, neuropsicòlegs, psicòlegs, equip de rehabilitació i personal de laboratori. Per tant, tot això, tots aquests professionals, d'alguna manera treballem amb l'objectiu comú que és el pacient. Una de les coses, dels millors valors que volem, sobretot que tenim a la unitat, és aquesta proximitat, intentar que el pacient es senti recolzat i acompanyat en tot el procés de la malaltia, que ja és bastant dur i dolent, diguem-ne, sobretot a l'inici, que treballem amb pacients molt joves en general. Avui en dia no tenim la manera o no tenim uns marcadors o biomarcadors que ens permeti dir quin és el millor tractament per a un pacient en concret. Llavors el que solem fer, i també això cada vegada es fa servir més amb diferents malalties cròniques, intentar que el pacient participi de la decisió del tractament. Tenim un equip mèdic fantàstic, que els hi podem dir i explicar tot, ens escolten moltíssim i això ens sentim molt protegits, molt arropats. Et dic, jo soc de Barcelona i tinc una germana que és infermera, que treballa a Bellvitge. I aleshores, quan vam tenir el diagnòstic, vam dir, a veure, què fem, on mirem els hospitals, a veure on te segueixen. I la veritat és que estic infinitament contenta d'haver-me quedat aquí a Girona i que m'aportin des del Trueta. Vull dir que l'equip funciona, que és increïble. Tens un problema, els hi expliques, et contesten en el dia sempre i després hem aconseguit també que amb els malalts, amb el grup de malalts, hi ha una relació molt... És com si fos una gran família, vull dir que és una cosa molt bona que no pas, no sé, compares amb altres, no sé, altres hospitals, però compares amb altres malalties, saps? I ningú té això, vull dir que és molt d'agrair. En la nostra unitat i el nostre hospital, des de fa uns quants anys fem molta recerca en el món de l'esclerosi múltiple, tant assajos clínics amb nous fàrmacs, com recerca bàsica de laboratori i també altres tipus de recerca més clínica, com per exemple l'afectació cognitiva que tenen els pacients amb esclerosi múltiple i les maneres de poder fer rehabilitació cognitiva específicament amb aquests pacients. De fet, dels últims tractaments que s'han aprovat per l'esclerosi múltiple, podríem dir que la majoria d'ells, la nostra unitat i el nostre hospital, ha participat en els assajos clínics que han portat al desenvolupament o a l'aprovació d'aquests nous fàrmacs. Una novetat en quant a tractaments és que s'ha aprovat aquest any, fa unes setmanes, als Estats Units, el primer fàrmac que demostra que és eficaç en formes progressives de la malaltia, que frena la progressió, l'empitjorament de la malaltia. No només els brots i la inflamació, sinó la fase progressiva de la malaltia. Està previst que a Europa aquest fàrmac s'aprovi a finals d'aquest any, a principis de l'any que ve, i en els assajos clínics que han portat a l'aprovació d'aquest fàrmac, el nostre hospital hi ha participat de forma activa. Ens hem traslladat a unes noves instal·lacions i estem molt contents, on els pacients estan més còmodes i d'alguna manera podem oferir-los un millor servei amb ells. És a dir que d'això es tracta.